Es pot. Vostè ha dit al començament que els catalans paguen, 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 paguen. Jo no sé si s'ha sentit, però hi ha afegit i callen. I aquest és el drama. Però jo no parlaré un llenguatge tècnic aquí d'impostos i de coses d'aquestes, no? Però entre altres coses, la Ayuso sembla la nou Crist de Madrid que fa el miracle dels pans i els peixos. Però clar, a veure, les misses han de sortir a algun lloc. I aquí del que no es parla és del saqueig que es practica contra Catalunya en forma de dèficit fiscal de calculat amb uns 20.000 milions d'euros. Sobre Madrid. Per tant,